Que ve una aventura a Sant Galeu. Així m'agrada, veure's contenta, filla meva. Que veure, no me diguis que has conegut n'Enrique Iglesias. O sea, Iglesias, ja me n'ha dur. Que no, és que el meu al·lot m'ha regalat un safari a Sant Galeu. Què? I de què ve això del viatge? Segur que aquest al·lot teu el que vol fer són grolleries. Que no, és el seu regal de Sant Valentí. Tu què li has comprat a ma mare? Què li has comprat? Ta mare? Sant Valentí? Comprat? Regal? Per tot el món! No he passat a comprar-li res! Déu meu, hauria d'haver inventat la gent d'electrònica! Ai, ja me'n vaig, que el meu al·lot m'espera. I no te perdis. Diuen que, de tant en tant, es poden veure yonquis. Adéu! Bon Jesús, i en aquestes hores totes les botigues tancades. Jo necessito un miracle. Bon dia, què puc passar? Hola, venia a veure si me pot donar un poquet de sal, perquè estava preparant una coqueta de lletó. Miracle! Tu seràs la meva salvació, a la fi! A la fi t'has fixat en la meva bellesa irresistible. Ja ho sabia. Dona quieta! Sí, ja te'l tornaré. M'has de salvar la papereta del dia dels enamorats. No m'he recordat de fer-li regal a la Margalida. Escolta, Bartomeu, això és el regal de Sant Valentí del meu home. Després te'l tornaré, no passis ansi. Tu ara dissimula. Bartomeu, no estic per romanços que tenc una feinada, Tu què fas aquí, Àngela? Ja torna a venir a cercar sal. Alerta, que el coleterol te pujarà com un coet. Mira, Margalida, mira quin rosari més guapo que t'he regalat per dia de Sant Valentí. Amb patana i tot. Espera. De Sant Valentí, I tu què m'has regalat a mi, No, un de llonces, Ara t'ho duc! Ai, Bartomeu, que me sembla que na Margalida no se n'ha recordat del teu regal. No, Jess, el teu regal. Quina emoció, Margalida! Què serà? Oh, Déu meu, will be, I never will be. Què significa això, Margalida? Els pènits vibratoris? Què? I servei per menjar? Què ha fet el meu regal de Sant Valentí? Oh, no t'havies recordat de fer-me un regal? No el canviïs de tema, Per què serveix això? Ai, per què serveix? Per delota, ja ho sabràs, ja. Serveix per cantar... Papi, chulo! Papi, ven a mi! Àngela! Sí, per cantar? Depèn. Tu jo cantar m'oïves, però no. Per ventura jo li diré la veritat als teus pares, o no? Està bé. Doncs sí, servei per cantar. I aquest collar és meu. Ho saps, en això? Hola, vinga, bon Nadal! Margalida, jo tampoc m'havien recordat de fer-te un regal per Sant Valentí. És que hem perdut la passió, Bartomeu. La passió i la memòria. Ai, que està, filla meva? La millor experiència de tota la meva vida. He vist una brega en directe. Déu meu!